baixem i rot davant, darrere, darrere, davant, estoms, talons, dret, esquerra, hup, hup, baixem, hup, i punta, punta, taló, taló, enrere, dos, tres, super, dos i el jazz box, volta i quart, i un, dos, quatre, cinc, sis, estoms, enrere, un, dos, tres, taló, un, dos, tres, i bo, de vil, un, quatre, davant, i estom, hop, vale, un hop, aquí abans de començar, fem aquesta de darrere, sobre, va, diagonal, pas, hup, i pas, hup, baixem, i rock, davant, darrere, darrere, davant, estoms, talons, dret, la volta de hooks, i hook, baixem, hook i punta, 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 taló i enrere, dos, swivel, un, dos, i jazz hooks, volta i quart, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, estoms, enrere, dos, tres, taló, un, dos, o de vint, taló, davant, bé, no? Està en els 24 temps aquí a darrere. Si voleu el fem, és en el moment de taló, baixem, taló dret, taló esquerre, i anem a fer els cucs. Fem un stomp i un hop. I llavors comencem a jugar el ball, eh? Comencem paret, som-hi. Pas, hup, pas, hup, baixem. I rock, davant, darrere, darrere, davant, piquem. Talons, dreta, esquerra i piquem. Piquem i temps, vale? I comença. Sí? És un tros instrumental, és a la quarta paret. La segona vegada que fem la d'aquí darrere, vale? El ballem. Pas, cop, baixet.